Es veu que aquest Timeu, què és el Timeu? És la síntesi dels coneixements dels clàssics de Plató. Esclar que ell representa Plató, és veritat, però la cara és la de Leonardo da Vinci i d'això no hi ha ningú que en dubti. Hi ha dubtes d'altres, però que tothom reconeix que aquest és Leonardo da Vinci, ningú no ho posa en dubte. Per tant, tindria sentit per a mi que no fos un Vinci qualsevol, sinó que si és Leonardo de la Rovere l'estem encertant. I aquí vaig ser quan vaig tenir el moment de l'habitació espiritual. És aquest, i només pot ser aquest, i tot el que ells diguin que no és aquest, ens enganya. Endavant. Aquí el veieu amb la túnica rosa, amb el dit en l'aire. Una altra cosa que després aquest té uns referents molt clars, que no toquen avui explicar, que si no és qui és després. Qui és aquest Leonardo realment, a quina família pertany, qui són els de la Rovere, això ja és una altra tongada. Però de moment té l'apuntament aquest que diuen, indicant el que toca indicar. Endavant. I evidentment aquest és el seu rostre. Com anem de temps? El rostre conegut de tothom, però atenció perquè és molt interessant el que us vull llegir. Tornem aquí al text perquè no us ho creureu si no em sentiu. Aquí el veieu, no? Aquí hi ha algú que dubti que aquest és Leonardo da Vinci? Aquesta és l'icona més universal, més referenciada, més estesa, més reconeguda de Leonardo da Vinci. Algú que digui, no és Leonardo. No. Tothom estem d'acord? Sí. No passa res. A veure, 50, 60, 70 anys. Quants n'hi feu? Serien més. 80, 75, 90. Qui té, a veure, perdona, aquí algú té 75 anys o més? Sí. Sí? I tu tens 75 anys? Vine aquí, sisplau. No porto barba. No, és igual. Mireu la cara. Vale, pots veure. Mireu la cara. La profunditat, els solcs dels ulls, la profunditat de les arrugues. Té alguna arruga, però aquestes són gairebé esculpides. La profunditat de les arrugues, la comissura dels llavis caiguda. Veus? Mira'm. No ho aguantes bé. Això vol dir que les carns estan cedint. O sigui, algú ha dit 80. Més de 80. Jo penso que en té més de 90. Però és una conjectura. Primer tu el mires i dius, hòstia, perquè jo he conegut gent de 90 anys i no estan tan de viu. No és que, a veure, no comparem el segle XX amb el segle XVI, Jordi, hòstia, com sempre, ja estàs manipulant-ho tot. No, a veure, un cos és igual al segle XX, al segle XIX, al segle XVIII, al segle XVII i fa 5.000 anys. El cos envelleix igual. Es va ben alimentat si era ric. Sí, clar. Una cosa és que no siguis un llenyataire o un traginer, però agafeu una persona que pinta o que escriu, un notari, un papa, un cardenal, un mestre, un metge, segons quins metges, no? I el cos no el forcen d'una manera allò carregant. Jo he vist gent que camina així, no? De tant de traginar, no? Però aquest home no, tothom diu que dibuixava, pintava, opinava, escrivia, viatjava, anava a la cort de l'un, a la cort de l'altre. Ell fins i tot, Vasari diu que un dia anava allà a pintar el Sant Sopar, s'estava 2 hores mirant, feia una pinzellada i se'n tornava. I tu, ostres, quina pinzellada. No acabava mai, però la pinzellada era meditada. Per tant, no és un home que hagi fet un esforç físic terrible, tant que l'envelliment és natural del mateix organisme. I això costa una mica arribar-hi, perquè en Colom també diuen igual, no sé què. En Colom li diuen bellíssim i no pot tenir els 50 anys, no eres vell. Aquí tothom diu que en Lleonard va morir bellíssim, ancià, d'edat molt avançada també. I coi, i aquí tenim el retrat, però analitzem. Diu, el 1519, Lleonard s'obre
Quan es mor, el 1510, no és aquest retrat, Lleonard es mor quan té, el Lleonard oficial, 67 anys. 67 anys quan es mor Lleonard oficial. Aquí diria, ostres, potser no és aquest. Ja ha passat. L'Antoni Beatis, que el van a veure amb el cardenal Lluís d'Aragó, el van a visitar poc abans que morís, reporta al seu diari que en Lleonard era un home vell de més de 70 anys. Tenim dels últims a visitar-lo i a veure'l i explica els quadres que té, que tenia, diu, no pinta perquè té la mà dreta paralitzada. I els entesos diuen, no, havia de ser l'esquerra perquè tots sabem que era esquerrà. Sabem o no, però si aquests que hi eren diuen, té la dreta paralitzada i ja no pinta. Però d'aquest diari se'n conserven dues còpies i a cada una se'ns diu que té una edat diferent. Això vol dir que l'edat els preocupava. Roberto Zaperi diu que en una primera versió del diari escriví que Lleonard, aquest cardenal, tenia llavors una edat de més de 60 anys i va indicar l'edat en xifres llatines. En una segona versió, en lloc de 60, va escriure 70. Podem dir, com sempre, que de 60 van passar a 70, que de 70 a 60, o podem dir que hi havia un text anterior que s'ha reduït en una còpia a 70 i en una altra còpia s'ha reduït a 60 per anar-lo aproximant a l'edat d'aquest Leonardito que ens estan venent, no? Que ens han vingut venent fins ara. Si l'edat s'escurça és que se'ns està intentant inocular un altre personatge. Tant el Còdex Maglavecchiano com en Vasari ens diuen que l'edat en què es va morir. O sigui, l'edat no és una cosa que no sapiguem. Molts textos i autors de l'època ens ho diuen. El Còdex Maglavecchiano o Gaddiano ens diu que tenia 72 anys. Més de 70. En Vasari ens diu 75. Però el que és curiós d'en Vasari és que ho fa a l'edició de les Vite de 1550 i a l'edició de les Vite de 1568. En les dues edicions ens diu que el Lleonard tenia 75 anys. Però sabeu que entre la primera i la segona edició hi ha retocs, esporgades, correccions, coses esbiaixades, o sigui, si afegeix coses se'n treuen i els entesos no saben ben bé què hi passa, però diuen que s'intenta millorar. Bé, no sabem si es millora, jo no sé si es millora o què, però que hi ha molts retocs i correccions. Ara, l'edat es manté inalterable, 75. En canvi, en Francisco Pacheco, el seu art de la pintura, també ens diu que són 75. I en aquell gravat que hem vist abans de les 4 barres d'en Francesco Allegrini d'aquella edició de 1766, també diu que nascut el 1445, no 52, i mort 1520, o sigui 75 anys també. Ludovico Dolce, el seu diàleg de la pintura, ens diu una cosa extraordinària. Ens diu, Lleonard es va morir bellíssim de molts anys. Bellíssim de molts anys, no són 60, ni són 70, 80 seria potser bellíssim, o seria de molts anys, però bellíssim de molts anys vol dir molt vell, de molts anys, i això en una mentalitat vol dir quasi 100 anys, o potser 100 anys, o més de 100, no ho sabem, però sí que ens diu això. Ara bé, en aquest dibuix que hem vist aquí, que tothom reconeix que és un dibuix autògraf, i que és la seva imatge més fidel, tenim que per la majoria de crítics està dibuixat pels volts de 1512. De cap de les maneres em sembla acceptable que aquí el Lleonard, com a molt, tingui 64 o 65 anys, o pel cap baix 58 o 60 si fem cas dels que daten l'autoretrat el 1510 com fan Zollner, o com fan Clark el 1512. O sigui, 58 anys aquí és impossible, doncs la gent ho accepta, que aquí Lleonard tenia 58 anys. No pot ser que el Lleonard tingui 58 o 60 anys perquè és evident que som davant d'un home molt vell. L'autoretrat conté la part baixa, aquí no ho tinc, però sí que li conté, i podeu mirar si teniu els dibuixos i les fotografies completes d'en Frank Zollner, tant siguin un volum o en els dos últims que acaben de sortir. Es pot veure una anotació aquí baix, escrita també amb una mà desconeguda, diu en Bramley, certament, una mà del segle XVI, conté el nom del pintor,
en guix vermell, el text que diu Leonardo's Vincius, no diu Da Vinci, i a sota encara s'hi pot llegir en negre. Ritratto di se stesso assai vecchio. O sigui, retrat d'ell mateix, prou vell, o força vell, no? Kenneth Clark ens diu que aquest dibuix, el Lleonard es representa a si mateix com una persona d'edat avançada, malgrat que sabem que representava una edat més gran que la que tenia. Ja comença algú que diu, a veure, sí, és d'edat avançada, però és més gran que l'edat que sabem que tenia. Per què passa això? Passa amb tothom, això. Continua dient que és l'únic retrat que tenim de l'artista, dibuix en guix vermell, fascinant i sumament detallat, que realitza quan vorejava els 70 anys, encara que sembli més gran. Diu Franz Capra, en aquell estudi sobre el Lleonard científic. Luca Beltrami, ens reporta que els biògrafs vincians li atribuïen l'edat de 75 anys i més. Per tant, que ja reconeix que ja en un temps pretèrit del qual jo no tinc coneixement ni tampoc sé quins són aquests biògrafs, es reconeixia que Lleonard tenia més de 75 anys. L'Àngel Olapes, en una biografia sobre Leonardo da Vinci, un adelantado de la ciència i l'arte, ens diu que li costa molt de creure que Leonardo tingui l'edat que té i constata que l'home havia envellit sobtadament. O sigui, de cop i volta tens 50 anys i de cop i volta 80. Diu, havia envellit de cop i volta. Villena, que també és un altre autor que parla de Leonardo, diu, sabem, i he repetit, que Leonard estava revellit. Tothom ho diu, estava revellit, havia envellit. Diu, però tant, Roberto Paolo Ciardi ha intentat polir aquesta anomalia interpretant que el Leonard es dibuixava a ell mateix, però en el futur. I escriu, és encara possible suposar que el Leonard, que havia llargament estudiat, analitzat i representat les metamorfosis físiques que distingeixen i assenyalen l'edat de l'home, això és infantesa, puerícia, adolescència, bellesa i decrepitud, hagués volgut recordar el seu aspecte del temps passat i alhora imaginar i descriure's a si mateix més endavant en els anys. Perquè això li donava, com més vell et pintes a tu mateix, més presència de savi tens. Feinberg pensa que el personatge escabellat amb els cabells enroscats i llargs, trets feixucs, dibuixat en el famós presumpte autorretrat de Turí i en altres dibuixos d'en Lleonard, és, òbviament, un altre home. No poden entendre que aquest sigui Lleonard. Un diuen que està més envellit, l'altre que es pinta en el futur, l'altre que perfecciona la bellesa perquè així vegem que és més savi, que envelleix de cop. Aquest ja diu, no, és una altra persona, la veritat és que no ho veieu. I a partir d'aquí, tota una sèrie d'entesos, com Robert Payne, que és un personatge molt lúcid, en aquest punt és una mica més contundent del conte i diu, per tal com el llegendari Lleonard barbut i de front arrufat de retrat que apareix el retrat de Turí amb prou feines pot ser reconciliat amb el Lleonard real, com que no pot ser reconciliat aquest retrat amb el Leonardo que todos sabemos, no pot ser un autorretrat d'ell mateix, sinó del seu pare. Aquesta imatge mostra, diu, un home d'extrema bellesa, profund i sever, amb el front arrufat, petits ulls cavernosos, un nas carnosament pesat, llavis prims ben comprimits, cabells i barba cascadejant com un salt d'aigua, i té sobre el rostre, així bruscament dibuixat, una mirada d'orgull amarg i de menyspreu pel món i tots els seus fruits. Però tot i això, per ell no és un autorretrat d'en Lleonard. Espero demostrar persuasivament que és un retrat del pare d'en Lleonard, als 80 anys d'edat. I algú que s'hi acosta i diu, és veritat, aquí som davant d'un home de 80 anys. És el pare, La Mike Borruersen, seguint també les passes d'en Payne, una dona molt interessant que després veureu per què, si teniu paciència, veureu per què, ens diu
Ella tampoc creu que sigui la cara del mestre i ens diu: el dibuix, considerat un autoretrat d'en Lleonard da Vinci, no és certament un retrat del gran mestre, car mostra un home a l'edat de 70 o 75 anys. En Lleonard da Vinci no va tenir mai la fortuna d'arribar a aquesta edat. Diu, o bé mostra el seu pare, Ser Piero da Vinci, o el seu benvolgut oncle Francesco da Vinci, ja que ambdós morien a l'entorn de 80 anys. Per ella no pot ser ell, sinó que ha de ser el pare o l'oncle. Està clar, no? Doncs que no som davant d'un personatge, del personatge de Leonardo, sinó d'una altra persona. I finalment, aquest el vaig conèixer ara aquest desembre quan vam anar a buscar informació per fer el documental de Leonardo da Vinci, que com tots sabeu encara estem aquí recollint birosca. Vincenzo Bagnato considera la imatge encara molt més bella i assegura convençudíssim que és possible demostrar que el rostre que fan passar pel seu autoretrat, diu, i que volien enviar a Mart, no sé què ho volia fer, diu, és, en veritat, un retrat que ell feu del seu avi. Conclusions. L'autoretrat d'en Lleonard representa un home molt més vell del que ens diuen que va ser i que llavors o aquest retrat no és en Lleonard o el Lleonard no va néixer a la data que oficialment s'ha estipulat, perquè realment el Leonardo que se'ns ven no és el Lleonard real i justament una imatge real del Lleonard fa que tot trontolli, que no la puguin reconèixer, però no són incapaços de dir no, tot el que ens han donat és escòria. És un muntatge. S'equivoquen, penso, quan creuen que el retrat no és del gran mestre, perquè el model de Torí serà pres després al llarg de tot el segle XVI, i del XVII, i del XVIII, i del XIX, i del XX, i encara al segle XXI, serà pres com a model per tots aquells que han volgut que el Lleonard tingui un rostre. Tots li apliquen aquest. Això tindria un sentit si ho féssim ara, però és que a la mesura que aneu tirant endarrere, veieu que a les vides del Vasari ja hi ha aquesta cara d'home molt vell, i en altres gravats del segle XVI ja hi ha aquest home barbut, i en el Sant Sopar, que en Paolo deia, aquest és el Lleonard, i l'hem vist que també el prenen, que podien prendre'l com a model, altres com allò és del 1503, tothom diu aquest d'aquí al mig, en l'escola d'Atenes, aquest és el Lleonard. Doncs perquè el pinten així, amb aquella cara i amb aquella... Doncs segurament perquè aquest és el seu retrat, no? Una pregunta, Jordi. Sí. Quan està establert que va néixer el Leonardo 52. de la Rovira? No, de la Rovira el fan néixer i morir, neix el 45 i mor el 75. 1445-1475. Però clar, si s'equivoquen en la data de la mort... Només hi afegim 7 anys. Només hi afegim 7 anys. Com sé? Respecte al 52 de Leonard, normalment. No. S'ha d'estudiar. O sigui, aquí es barregen personatges. Els personatges se'ls apliquen unes dates. No, de vegades se li aplica la data del personatge fictici. O no, d'un personatge real, però que no té res a veure amb el que nosaltres estem defensant. Jo dic, Leonardo de la Rovira, oficialment, mira, és una biografia de la família de la Rovira, 1445-1475, 30 anys. És impossible. Com a mínim, el 75, jo penso, i que vosaltres potser podeu, dic jo, si sortiu amb la sospita que potser tinc raó o que potser podria tenir-ne, doncs resulta que no es mor el 75 perquè després el trobem amb el cognom canviat. I aleshores, amb el rostre, amb tot és molt evident que aquest senyor no mor el 75. Que aquí hi ha un joc de retocs. Atenció, perquè després encara és més fantàstic el que ens diu el Ludovico Dolce. Abans us he dit que en Ludovico Dolce va escriure el ara no tinc la dada aquí, però és el 1560 i tants, escriu un llibre que és el diàleg de la pintura, dit també l'Aretino, i és un debat sobre temes de pintura. Ludovico Dolce és aquell que ens ha dit abans que Lleonard es va morir bellíssim de molts anys, però després puntualitzava: fou llargament afavorit i infinitament honorat d'en Felip, duc de Milà, i del liberalíssim Francesc, rei de França. Que Lleonard va estar a la cort de Francesc I de França no ho dubta ningú. El que es dubta és si el rei de França i ell es veien cada dia,
com diuen les biografies, i si finalment el rei de França, quan va saber que Lleonard es moria, el van a veure i Lleonard es va morir abraçat amb els braços del rei de França. Es dubta això, però que Lleonard era a la cort de França, ningú no ho dubta. Ara bé, fixeu-vos que us he dit que fou llargament afavorit, infinitament honorat, de Felip, duc de Milà. I dic, coi, qui és aquest Felip? Perquè abans diuen que el va afavorir el duc Sforza, Ludovico Sforza. Uns altres diuen, no, Gian Galeazzo Sforza. Però uns altres el fan anar a Milà a l'època de Francesco Sforza, que mor al 66. Qui romanços és aquest Felip, duc de Milà? Entres, primer Felip de Milà, Felip Visconti. Mor? Quan mor Felip Visconti? Mor el 1447. Per tant, el duc Felip Visconti de Milà va ajudar a Lleonard en els seus projectes abans que Lleonard nasqués. O bé, estem parlant d'un altre Lleonard, perquè si mor el 47, què el va ajudar quan naixia? Home, no és un projecte artístic neix, oi? Ja, però, per tant, ajudar-lo en un projecte, jo pressuposo que si podies començar a pintar entre els 14 o els 12 o els 15, necessites uns anys d'aprenentatge, més els primers anys, doncs, un mínim de 20 anys, 18-20 anys has de tenir perquè començar a tenir projectes propis. Restem 20 anys del 47, ens anem al 27. Això ja ens quadra més, el 27. Oi? Un personatge nascut al 27, està clar que pot ser aquest. Ens anem ja cap ben bé als 90 anys. De tot plegat, en podem treure 3 conclusions del que he arribat fins aquí. 1. Si té raó en Dolce, que el duc Felip Visconti el va ajudar, que no va ser Felip Visconti el que el va ajudar, però enteneu, posen sempre noms, però esclar, el que ens importa és que a la seva ment algú abans del 47 ja el va ajudar a progressar. Per tant, conclusió, si té raó en Dolce, és que tot el que se'ns ha dit dels seus pares és mentida. Fora el notari de Milà i la pageseta analfabeta de Vinci. No ha nascut el 52, perquè si el 47 ell ja feia projectes i el duc de Visconti l'ajudava, però fixeu-vos que sempre el relacionen amb Milà, el Visconti, Francesco, Sforza, sempre a Milà. I l'altre, que no hauria nascut ni a Vinci, ni seria un de Vinci, ni res semblant, no? Per tant, aquí tenim una prova bastant contundent, que s'ha d'anar lligant amb tot el que us vinc dient, que us estic fent un resum molt resumit d'un llibre de més de 200 pàgines, doncs, perquè entengueu rapidíssimament que això és un muntatge, però és que entre el muntatge tenim les traces per ajudar-nos a desmuntar i mentre el desmuntem a recrear el personatge real. Endavant. Abbiamo. Bé, aquest em dirà en Paolo en els seus estudis que fa del Sant Sopar pensa que aquest pot ser Leonardo. Que sí, Paolo, tu penses, oi? Doncs si aquest pot ser Leonardo té una cara molt semblant també. No era mort, l'estan pintant. Endavant. Bé, hi ha qui defensa també, no he trobat aquí una gran estesa ni un gran aplec d'erudits que defensen que per pintar la Capella Sixtina Miquel Àngel es va inspirar en el personatge de Déu també amb la cara de Leonardo. I tu dius, home, doncs potser sí. Entre altres coses, perquè Leonardo és un model atractiu, entre altres coses perquè diuen que era un dels homes més guapos d'Itàlia, més ben plantat, més ben proporcionat, més elegant, més culte, que amb una gran conversa, que li agradava vestir d'una forma... Bé, però es veu que estava molt ben proporcionat i clar, de seguida el podrien agafar per model, però si a més a més és un Della Rovere i la Capella Sixtina la va fer construir Della Rovere i continuar un Della Rovere, no? Qui posarem aquí com a gran consciència pensant, activa, creadora i transformadora, no? Perquè Déu, d'alguna manera, ho podem definir com vulguem, però una energia transformadora de créixer, d'extensió de la llum, del pensament, de la vitalitat, de la transformació... Bé, doncs aquest senyor, al segle XV, era tingut una mica per això. I aquí està tocant el dit d'algú, que no sé qui us podeu pensar que s'assembla,
Però jo no sé, he vist una mica en Pep Maiós, quan si poguessin tirar una mica endarrere, però després ho analitzarem, perquè després té un sentit, perquè que són la família, es pinta ella. Però està clar, aquest no hi entrem ara. I aquest sí que us sembla, i hi ha gent que ho diu, poseu Leonardo as God in Sistine Chapel i us surt. Per tant, endavant. Paulo pensa que aquest núvol, el núvol aquest rosat on està sí. és com un cervell. És un? Un cervell. Dibuix d'un cervell. El dibuix d'un cervell. El núvol. Sí, si es veu el complet es veu els detalls. Podria ser. El deia per la meitat. Sí, això. És una altra conferència, aquesta. Gràcies. Endavant, aquí ho teniu. Les faccions, aquest front ample, el nas recte, aquesta entradeta aquí, la barba tan típica d'ell, aquests llavis molsudots, sembla. No ho podem dir al 100%. Algú ha apuntat la possibilitat i un altre que ho és. I jo penso que ho pot ser, i perquè us el presento també. Clar, penseu que estan a dintre de la casa dels de la Rovere, que són els de la Rovere qui ho estan impulsant. La Capella Sixtina està supervisada dia i nit per Juli II, que va allà a mirar, a veure tu què fas, no, això, l'altre, no, això és bo. I fins a un punt que aquell en Miquel Àngel agafa i fot el camp. És un dia que van a pintar allà i el soldat que feia la guàrdia no el va reconèixer. I va i fot el camp. Digue-li a aquell que ja s'ho farà. I què fa el Sant Papa? En busca un altre? Prepareu un carruatge. I a darrere, buscar-lo. Va agafar el salt del crest. Agafar-lo, vinga. El salt del crest. Aquí també. El nas recte, els llavis, és molt... També com a Déu, aquest és Déu també, en un altre moment. I també curiosament, va vestit de rosa. Endavant. I després, jo no puc assegurar, i això no ho he trobat a ningú, però, clar, home, on és aquesta imatge? A la tomba de Juli II. Juli II, l'impulsor de la Capella Sixtina i de les estances on pintarà en Rafael, quan es mor, també és un altre enigma de la història, on són les 30 estàtues de Miquel Àngel, perquè aquí n'hi ha una. Però el disseny era pactat i convingut amb 30 estàtues, i aquesta capella havia d'anar a dintre del Vaticà, no a la capella de Sant Pietro in Vincoli, no? És això? Sant Pietro in Vincoli. Doncs allà, si us hi fixeu, ostres, el front, el nas recte, aquests llavis molsuts, podia ser, jo ho proposo aquí, no és que m'ho cregui, però és curiós perquè representa també molt l'estètica aquesta, els paràmetres, algú entès en fisonomia i totes aquestes coses hauria d'analitzar i passar per ordinador i fer-li la volta i tot això que es fa amb les tècniques modernes, però barbota, nas, front, mirada, actitud, és l'actitud desafiant, no?, de Lleonard. Després hauríem de veure Moisès, quina relació hi pot haver entre Moisès i el personatge real de Lleonard, no? Però l'estètica i la semblança és molt colpidora. Endavant. Bé, i aquí el teniu d'una altra manera. Veieu o no? De perfil? Veieu o no? S'assembla, no? No és en Lleonard aquest. Que és un cap rapat, no? No és en Lleonard, és Juli II. Resulta que quan vaig començar a dir que Lleonard era el germà de Juli II, que ho podia ser, en Manel del Castillo, que és pintor, em diu: nano, mira't això! Mira aquest nas! Mira les barbes, si el representen igual, però si quasi són iguals, jo em pensava que... S'assembla molt. No va rosa, però el perfil és molt